Sabíeu que obrim un nou cicle formatiu de gestió administrativa a l'escola? A partir del setembre iniciem una nova aventura en el món del cicle formatiu de grau mitjà per seguir acompanyant els nostres alumnes al llarg de la vida. Què ens diferencia de la resta de cicles formatius de gestió administrativa? Doncs nosaltres, a la nostra escola, oferim entorns virtuals d'aprenentatge on els alumnes treballaran en simulació d'empreses. Des del primer dia comptarem amb un professorat que està en actiu i per tant porta aquests coneixements del dia a dia a les aules. Els alumnes treballaran els coneixements de manera molt més pràctica que no pas teòrica i això és el que ens diferencia de la resta. A més, comptarem amb certificacions oficials i els alumnes no només sortiran amb el títol de tècnic de gestió administrativa, sinó que també podran sortir amb títols d'anglès o de programari informàtic relacionat amb el món administratiu.